Bona nit a tothom. Estem molt contents de poder celebrar la quarta edició d'aquestes jornades de traducció literària. Des de 2021 que les vam iniciar, l'objectiu era això, que fos un memorial a Joan Fontcuberta, que és el traductor d'argentoní que ens va deixar el 2018, i amb aquest ànim de reivindicar la traducció com un paper fonamental en la nostra cultura. I he llegit una cosa molt interessant de Josep Carner, que deia que a les literatures, moltes literatures nacionals han nascut a partir de traduccions, i posava d'exemple justament la literatura grega, que deia que Homer va portar al grec les narracions que havia escoltat dels navegants fenicis, o també deia Luther, traduint la Bíblia a l'alemany, va fixar la llengua alemanya moderna. Amb aquesta idea de buscar en el traductor una figura capital de la cultura, hem anat fent aquestes jornades i hem convidat les primeres línies, les primeres espases de traductors del nostre país. I enguany tenim la sort que Miquel Cavaguarro, el traductor, un dels traductors principals del curs en català, ha acceptat la nostra invitació per parlar-nos de Dostoievski. La Laura Gallego farà una petita introducció o petit currículum del traductor, i jo l'únic que volia comentar com una reflexió al voltant de la traducció és que justament aquesta setmana parlàvem abans amb el Miquel, dilluns Teatre Lliure va presentar la nova temporada, i resulta que algunes obres no hi ha l'autoria del traductor, sinó que diu que és adaptat a diverses traduccions, que és el director qui ho adapta, per una mica escapar-se, no?, d'haver de pagar aquests drets de traducció. Per tant, nosaltres que reivindiquem la traducció, ja ens mostra això el camí que encara queda per fer, la falta de consciència que hi ha, perquè els mateixos, el teatre no seria possible, no?, sense els mateixos traductors. Dit això, només us volia recordar que en els vostres seients hem deixat un punt de llibre, sempre fem recordatori de la jornada, i també recordar la pel·lícula que farem aquest dissabte de les Nits Blanques, de Visconti, que hi haurà abans un petit curtmetratge d'un autor català, un director català, que dura 18 minuts, però que també és molt bonic per acabar de tancar tot el Dostoievski d'aquesta setmana. Bé, jo he de llegir perquè no se'm tanca cap la memòria, no sé la memòria. Us presento una mica en Miquel, que ens farà aquesta presentació, i que és un honor per nosaltres que hagi vingut. De fet, feia temps que el volíem portar. Miquel Cavaguarro, llicenciat en Filologia Eslava i doctor en Lingüística, és traductor literari del rus i professor universitari, però també s'ha dedicat al món de la gestió cultural. Va començar a estudiar rus quan tenia 13 anys, i ara com ara és un dels traductors en aquesta llengua més reconeguts a casa nostra. Ha publicat una quarantena llarga de traduccions de narrativa i teatre d'autors com Dostoievski, evidentment, Turgenev, Gogol, Alexievich, Tsvetaeva, Tolstoi, Platonov, Chekhov i sobretot Toblatov, de qui ha publicat prop d'una desena de llibres amb la Breu Edicions. I que d'aquí a poc hi haurà una tertúlia que la Glòria conduirà a la biblioteca dels llibres de Toblatov, i que ja de pas aprofitem per convidar-vos a que hi aneu. Les seves traduccions li han valgut premis, com el Ciutat de Tarragona Vidal Alcover per la traducció de Petersburg, d'Andrei Belli, i el Premi Ciutat de Barcelona per la seva versió de Crim i Càstig, que és el llibre, evidentment, de què parlarem avui. Que és aquest. En l'àmbit acadèmic ha impartit i imparteix classes en el camp de la lingüística, la traducció i la literatura russa, i també és membre de la Junta de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i del Consell Europeu d'Associacions de Traductors Literaris. I justament des de l'AEL treballa per contribuir en la internacionalització de la literatura catalana a través de la traducció, és a dir, que contribueix a les lletres catalanes no només portant-nos autors russos, sinó també exportant-nos a nosaltres a fora. Té un lligam especial amb Fyodor Dostoievski perquè els seus Apunts del subsol van ser la primera traducció literària que va fer, i 20 anys després va poder-la revisar amb motiu del bicentenari de l'autor per l'edició que van fer nova a Angle Editorial.
Una editorial en què també va publicar la traducció de Manyaga i de Les nits blanques, que és el llibre del qual projectarem la pel·lícula dissabte, i també va publicar Pobres amb l'editorial Cal Carrer, que és la primera novel·la de Dostoyevsky. Però bé, anem al gra, perquè ja fa molta estona que parlo. També un motiu del Bicentenari va publicar aquesta traducció, que és l'important, que és la de Crimi Càstig, publicada a la Casa dels Clàssics. I podríem dir que Crimi Càstig hi ha algun sens, que és una de les obres més importants de la literatura universal que aviat és dit. De fet, abans d'aquesta traducció nova del Miquel, només n'hi havia una en català, que era de l'Andreu Nin, que va ser publicada el 1929. Per tant, hem necessitat gairebé 100 anys perquè algú s'atrevís a tornar a agafar el repte de traduir Crimi Càstig sencer del rus al català. I us he de dir que el resultat és extraordinari, i aquí ja sí que diré la meva opinió. Jo quan el vaig llegir em va semblar una traducció molt bona. Al final, els que som més lletraferits en aquestes coses ens fixem més. I em va semblar que en cap moment sorties de l'obra, no hi havia res que grinyolés, sinó que entrava bé, que t'hi veies al Petersburg del segle XIX, i sobretot us recomano, si teniu el llibre, que mireu l'últim, o sigui, el postfaci que va escriure en Miquel sobre justament la traducció de Crimi Càstig, perquè a mi em va semblar una perla. Em sembla superinteressant, tots els que ens interessa una mica la llengua, jo crec que ens hem de llegir aquest postfaci, perquè sí, jo el vaig gaudir moltíssim, de veritat. Hi ha moltes coses que et fan estimar molt la feina de traductor, no? Justament de traslladar aquesta obra a la nostra llengua. I per acabar, ja li passo la paraula amb ell, volia llegir-vos un fragment justament d'aquest postfaci, que quan el vaig llegir vaig pensar que havia trobat una manera molt bona de resumir una mica la sensació que et queda després o mentre llegeixes Crimi Càstig, que és quan parla de quan va acceptar l'encàrrec. Diu: "No vaig dubtar ni un instant a acceptar l'encàrrec, o més aviat el repte majúscul que suposava aquest encàrrec. Perquè per més que el text de Nina en el seu moment m'hagués semblat extraordinari, que ho és, jo també tenia ganes de fer la meva versió d'aquesta obra pertorbadora, grotesca i trista, escrita com una torrentada furibunda i febrosa en un rus esvalotat i desmanyotat que és alhora ric i polièdric." Bé, amb tots vosaltres, Miquel Cabal. Mare meva, quina llau de boig. Estic estarrufat, estic tenint per parlar. No, l'honor és meu que m'hagi convidat a un cicle que porta el nom d'un dels grans traductors de tota la història de la traducció a la llengua catalana, per exemple, el Poblenta, traductor d'autors que han marcat les lletres universals, com ho ha fet Dostoyevsky, però en aquest cas de l'alemany, de l'anglès. Tampoc obert és un dels noms referencials per a qualsevol persona que es dediqui a traduir el català en l'època contemporània. I per continuar insistint en el valor de la traducció, repesco el nom de Doblato, que ha sortit avui, no per tornar a fer propaganda del club de lectura de la setmana que ve o l'altre, no me'n recordo. Sergei Doblato és un escriptor molt diferent de Dostoyevsky, per començar, és d'una època totalment diferent. Si ho menciones perquè ell es va veure abocat per les circumstàncies personals i sociopolítiques que li va tocar viure, es va veure abocat a emigrar als Estats Units contra la seva voluntat i contra qualsevol. No havia tingut mai ganes de fer aquest pas, però finalment se'n va viure a viure i a treballar i a publicar per fi, perquè la Unió Soviètica no li parlava de publicar res. La mare als Estats Units es va trobar vivint a Nova York, i en un dels seus escrits autobiogràfics, bàsicament tot el que escriu és sobre ell mateix o a partir d'ell mateix, les seves experiències vitals, fa retrats més o menys versemblants de la seva vida, Doblato deia que l'èxit més gran que havia tingut en la seva vida literària era haver trobat una bona traductora a l'anglès. Perquè sense això, sense la bona traductora a l'anglès que va trobar als Estats Units, que era l'Anne Friedman, una filla d'uns jueus emigrats
primera meitat del segle XX. Sense aquesta traductora, doncs, probablement avui aquí no estaríem parlant de Dovlatov, perquè Dovlatov no hauria transcendit més enllà del petit cercle de russos emigrats que el podia llegir als Estats Units en unes edicions barates que circulaven en tirades molt curtes, en cercles molt restringits. De manera que la traducció sempre és garantia de circulació, d'expansió, de diàleg intercultural, sempre és garantia d'entrada o de sortida en llocs o de llocs on no se t'espera, o en llocs o de llocs on pots causar una petita revolució o pots arribar per confirmar alguna línia que ja s'està explorant. En definitiva, sempre és una manera d'incorporar o d'abocar en fora allò que ens agrada. I per enllaçar amb el Dostoievski, us diré que el nostre lletre ferit, que era en aquest cas Dostoievski, també va començar les seves propòtules literàries traduint del francès. És a dir, que ell també professava una devoció notable per l'ofici dels traductors literaris, perquè era conscient de la gran dificultat que comportava traslladar la totalitat d'elements que conté una obra literària d'una llengua a una altra. Va començar a traduir George Sand i després es va dedicar a escriure com bé sabeu. Avui, i ara ja em centro en Dostoievski, en Crim i Càstig, tot això era una petita introducció. Avui us donaré quatre claus biogràfiques de Dostoievski, perquè és un autor de qui val la pena saber quatre coses per entendre com va construint el seu corpus literari i sobretot per entendre quines són les fites vitals que marquen, que ell trasllada a la seva dimensió creativa i que cristal·litzen en determinades obres clau. A més de donar-vos aquestes quatre claus biogràfiques, que no són quatre, que són 40, ja ho veureu, perquè m'allargaré molt amb això, m'allargaré massa, no hauré de fer senyals, per dir-me, ja, tira, després parla d'una altra cosa. A més d'aquestes claus biogràfiques, faré un petit esbós del que a mi em sembla que són els elements de fons i de forma més destacables del Crim i Càstig, que és l'obra que entenc que potser heu llegit més majoritàriament, o l'obra que té un recorregut més llarg i des de fa més dècades en llengua catalana i en el corpus, en el anomenat cànon de la literatura universal. Arrenquem doncs amb el repàs biogràfic, més o menys intentaré que sigui succint. Fyodor Dostoievski neix en una família no de classe benestant, no de classe alta, és en una família ordenada, diguem, perquè el pare és metge militar, per tant té uns ingressos regulars, té un estatus social respectable, però no prové d'una família aristocràtica, perquè la família de Dostoievski és relativament humil pel que són els estàndards de l'època, tot i que no pertany a les classes més desafavorides ni de bon tros. Neix a Moscou, com us dic, l'any 1821. És per això que fa pocs anys vam celebrar aquest bicentenari del naixement amb la publicació de moltíssimes coses de Dostoievski. La família de Dostoievski és molt religiosa. El seu pare passa per ser un personatge força estricte a casa, de manera que Dostoievski viu la seva infantesa en un ambient d'ordre. Un fet important és que, com a metge militar, al pare li correspon, pare i a tota la família, els correspon residència en un centre hospitalari, que té una ala dedicada a l'habitatge del metge, i en el cas concret de la família Dostoievski, quan Dostoievski és petit, viuen en una casa de la caritat. De manera que els pacients del seu pare són les capes més desenvolupades de la societat moscovita de l'època. Això és important perquè ja de ben petit Dostoievski entra en contacte
amb els que seran probablement els protagonistes més destacats de tota la seva obra, que són els desgraciats de la societat, els menys tinguts, els desafavorits, els oblidats, els maltractats. Aquests són els que li preocupen més i són els que centren la seva atenció personal i literària a la primera joventut, a la infantesa i també més endavant. El 1832 el seu pare aconsegueix un ascens, era metge militar, per tant tenia dret a ascensos de rang militar, aconsegueix un ascens i el grau militar que obté li permet accedir a una propietat. És a dir, en la societat estamental de la Rússia de la primera meitat del segle XIX, hem de pensar que la Rússia de la primera meitat del segle XIX representa una societat feudal, que una societat medieval, que els estaments socials estan molt marcats, hi ha una societat de castes, diguem, que són pràcticament impermeables les unes respecte a les altres. Hi ha petites escletxes per on la gent pot anar ascendint. Una és la funció pública, a la qual d'entrada només accedeixen ja les persones que formen part d'un estament força elevat, i l'altra és l'estament militar. Evidentment, per començar la carrera d'oficial també has de provenir d'una família més o menys benestant, però sí que de mica en mica es permetia que aquests oficials o aquests funcionaris poguessin anar progressant fins a un topall, evidentment. Hi havia un punt que ja només podien, un punt uns determinats cercles de poder que ja només podien ocupar els membres de l'aristocràcia, no? Això a la societat estamental, això de la vida ho estava clarament estipulat. No? En el cas de la família Dostoyevsky, el seu pare aconsegueix aquest petit ascens i això, com us deia, li permet poder accedir a una propietat. Què vol dir? Que en funció de quina posició social tinguessis, no tenies dret a tenir cap propietat immobiliària i, a dins d'aquesta propietat, comptar amb un determinat nombre de serfs. No? A aquesta societat medieval que us estic descrivint, la majoria de la població de l'imperi rus, eren esclaus. Eren esclaus sense drets, no eren tractats ni com a persones. L'imperi rus no tenia una constitució, no atorgava drets als seus ciutadans, de manera que els únics que tenien drets i poder eren els que ocupaven la funció pública, els que es dedicaven a funcions clericals, és a dir, els membres de l'Església, els aristòcrates i la família reial. No? Tots els altres eren una colla de desgraciats que, diguem, eren homologables als bous i les mules i poca cosa més, perquè així se'ls tractava, no? Com a força de treball, com a força d'obter, com a cap de canó. Aquest és el que un dels recursos que ha explotat més la Rússia imperial, la Rússia soviètica i la Rússia contemporània. Amb el Dostoyevsky jovenet, doncs, accedeixen a aquesta posició un poc més elevada i això, diguem que també condiciona Dostoyevsky perquè el posa en contacte amb la servitud. No? Aquest, fins llavors, havia tractat les classes desafavorides urbanes, no? Aquests que visitaven aquesta casa de la caritat, ara comença a tenir contacte amb la Rússia rural, amb els autèntics esclaus de les classes benestants. Els que treballen perquè el 8% de la població de l'imperi pugui viure amb tots els luxes imaginables. No? Això també el marcarà. Les grans diferències socials, de les quals és testimoni de petit i de ben jove, també el marcarà. I aquí tenim marcat en negreta, no sé si sap, sí que sap, la negreta, és que de vegades segons quin projector no s'aprecien aquests detalls que tinc en les presentacions. Aquesta negreta que tinc aquí posada l'any 1837, mort de Pushkin, mort de la mare, escola d'enginyers militars a Sant Petersburg. Què passa? Passa que Dostoyevsky té 15 anys i mor Alexander Pushkin, el poeta. El poeta romàntic rus, el gran renovador de la literatura russa, a primers del XIX, un autor que Dostoyevsky reverenciava com tots els lletraferits de l'època,
un autor amb qui s'emmirallava i volia imitar. La mort de Pushkin afecta tant a Dostoievski que sabem, no, per pels apunts familiars i per la correspondència, que demana a la família de poder vestir-se de dol per la mort del poeta, no? De poder guardar dol com si s'hagués mort un familiar directe, no? Cosa que estranya normalment a la família per l'exageració que suposa, no? Bé, tot just després, pocs mesos després de la mort de Pushkin, mor la mare de Dostoievski. Aquí Dostoievski tenia una relació esplèndida, que estava molt unit i aquí s'estimava moltíssim. De manera que la família queda orfe de mare, són 7 germans, i els dos germans grans, el germà Mikhail i el propi Fyodor, els dos germans grans d'Ostoievski, són enviats per son pare a l'acadèmia, a l'escola d'enginyers militars de Sant Petersburg. L'acadèmia imperial és l'escola d'enginyers militars més important de l'imperi, és a la capital, que en aquell moment és Sant Petersburg, i Dostoievski fa un viatge, té un viatge molt amarg, no té cap ganes de, d'entrar en aquesta acadèmia, és un germà tampoc, de fet els costa força accedir-hi, tenen un període que és molt llarg, i un cop entren a l'acadèmia, ho sabem per la correspondència, Dostoievski manté una correspondència ingent, sobretot amb el seu germà, i amb altres familiars, però sobretot amb el seu germà Mikhail, de la primera època. De la correspondència n'hem publicat de moment un volum, probablement l'any que ve sortirà el segon, si tot va bé. Aquest arriba justament fins a l'època de Krimikàstic. Aquest recull les cartes des del Dostoievski més jovenet, de l'any 38, no? És doncs just quan ha accedit a l'acadèmia militar, fins que ha publicat Krimikàstic i torna a ser un escriptor molt famós a la capital. En tot cas, tot sabem per aquestes primeres cartes de l'autor que la vida en aquest, a l'internat on vivia de l'acadèmia no era fàcil, no li agradava el tracte que dispensaven la immensa majoria dels estudiants, dels cadets d'aquesta escola d'enginyers militars provenien de famílies molt benestants i aristocràtiques, de manera que dispensaven un tracte molt vexatori cap al servei, cap a tots els qui no eren del seu rang, no? Això Dostoievski ho escriu a les cartes i diu que ell li genera molt de rebuig, no? Aquest tracte que tan de dalt a baix que dispensen tots aquests companys seus, no? No va estar-hi mai bé en aquella acadèmia, no tenia cap intenció de fer carrera militar, de fet, i mor el seu pare l'any 39, quan ell fa poc doncs, que és encara a l'acadèmia, mor en unes circumstàncies estranyes, perquè fins molt després de la mort del pare, de fet, Dostoievski va morir pensant-se que els serfs del pare l'havien matat perquè havia estat molt cruel amb ells, però sembla ser que en realitat va ser tot un joc de tensions amb un veí de la finca que es volia apoderar de la finca d'Dostoievski i el va fer matar, fent veure que... És a dir, va haver tota una mena que donaria per un capítol d'aquests de crims així que podríem fer sense cap mena d'escrúpols, perquè ja són tots morts i enterrats fa 200 anys, no? I llavors aquí no hi hauria ningú que se'ns pogués queixar, no? Però diguem que en circumstàncies molt fosques Dostoievski va perdre el seu pare. I el fet de pensar que el seu pare havia mort per un excés de crueltat envers els serfs, també el va traumatitzar fortament, no? Sempre va viure pensant que el seu pare havia mort per un excés d'autoritat, no? Per haver estat molt cruel amb els més desafavorits. I això el va fer sentir molt culpable també davant dels més desafavorits, no? És a dir, que aquí continuem posant capes en aquest element essencial per entendre la psicologia dostoievskiana. Sense abandonar encara l'acadèmia militar, ell comença a fer aquestes provatures, aquestes traduccions, aquestes primeres creacions. Sabem que escriu una obra de teatre que no s'ha conservat i que, en paraules de son germà, era una merda, amb perdó. Ells fan servir, no?, les classes col·loquials entre ells.
intenta anar fent, el seu germà també, el seu germà també li agrada molt la literatura, i de fet ja comencen a tenir projectes conjunts de crear revistes literàries, de traduir una cosa a una altra, o de posar-se d'acord a veure qui fa què, de corregir-se traduccions. Això és molt interessant quan parlen de les traduccions que fa el germà Mikhail de Racine, i ell li diu, com se t'acut traduir en vers d'aquesta manera, com se t'acut traduir aquesta rèplica d'aquesta obra de teatre d'aquesta altra, no? Es retreuen coses, és interessant de llegir, com a traductor del rus, evidentment, no? Com a lector en general no ho sé tant, però com a traductor del rus jo us dic que sí. Finalment, es llicencia com a tinent d'enginyers. I aprofita que es llicencia com a tinent d'enginyers per abandonar la carrera militar. Diu, mira, això ja en tinc prou, cosa que feia molt poca gent a la Rússia Imperial. S'assolia un grau de tinent d'enginyers, això permetia continuar escalant en els rangs militars, permetia, garantia un benestar i un sou digne i garantia una residència a la capital, no? A no ser que el destinessin a un altre lloc, llavors podries veure un palau. Doncs bé, Dostoyevski decideix abandonar totes aquestes prebendes per dedicar-se a la literatura. I així ho fa. I escriu aquest llibre, que és la seva primera obra, tenim aquí una greta també, és el Pobres. Una obra molt particular, perquè és una novel·la epistolar, no m'estendré gaire en els aspectes formals, però sí que és una obra on trobem ja molts dels temes que després aniran apareixent de manera recurrent en Dostoyevski. Particularment la tensió, com he dit ja unes 300 vegades, als estaments més maltractats de la Rússia imperial, a les situacions límit que viuen determinades persones que es troben en posicions molt dèbils a les capitals de la Rússia europea, l'alcoholisme com a gran problema social, un seguit d'elements que veurem que es van repetir, no? Alguns dels quals ja ressonen a Crim i Càstig. El fet és que aquesta novel·la, que Dostoyevski, com ho dic, construeix de zero, perquè és la seva primera novel·la, l'escriu amb 24-25 anys, molt jove en realitat, no? Una obra d'aquestes característiques, rep una molt bona crítica per part de Vissarion Belinsky, que és el gran crític del moment, el gran crític de l'escola natural del realisme rus de la primera meitat del segle XIX. Diguem que és el factotum de l'opinió literària de les capitals russes en aquell moment. Rep no només l'aprovació, sinó una lloança pública per part de Belinsky i dels seus col·legues, i això fa que el públic rebi amb aclamació la primera obra de Dostoyevski, que immediatament passa a ser un dels grans escriptors de les lletres russes, contemporànies a ell, no contemporànies d'ara. Simultàniament amb tot això, comença a flirtejar amb el socialisme utòpic, empès per aquesta sensibilitat per les classes més desafavorides, comença a veure la necessitat de canviar la societat, de participar activament en la millora de la societat, de construir una societat millor en la Rússia imperial, i comença, com us dic, a freqüentar els ambients revolucionaris, pre-revolucionaris, no? En què hi ha diverses tendències que es van aplegant en cercles igualment diversos, alguns de més actius, alguns de menys actius. Dostoyevski comença a... I aquí us he posat per il·lustrar tot això, us ho veu prou bé, Òscar, també, amb molta patxoca, aquest quadre així gran. Els quadres d'Ilya Repin, un dels cronistes gràfics més importants del segle XIX rus, un pintor realista extraordinari, que fa tota una crònica política i cultural de la segona meitat del XIX que val molt la pena, que t'arriba a pintar, no? fins a Tolstoi quan està ja a punt de morir. Repin, doncs, val molt la pena perquè fa uns retrats
I aquí tenim aquest quadre, que és, òbviament, posterior, no?, al moment que jo estic descrivint, que és tot just abans del 1850, no? Estava parlant del 1848-49. Aquí Repin això ho pinta l'any 1883, però fa referència a aquestes reunions d'aquests petits cercles prerevolucionaris o conspiradors que intenten desestabilitzar o que pensen com poden desestabilitzar els cercles de poder per començar a empènyer cap al canvi, no? Cap al canvi, un canvi tan diguem, utòpic, com deixar de tractar les persones com a bèsties, no? Per exemple, és un dels grans canvis que tenien en mi. No? Per fer tot això, aquests joves revolucionaris, joves i no joves, perquè aquests cercles aplegaven gent de generacions diferents i de procedències diferents, gent que venia de capes molt baixes i gent que, tot i venir de capes de la societat més benestant, havien viatjat per l'Europa occidental o havien llegit autors que defensaven posicionaments més moderns, que caminaven cap a la reforma social, liberals en el sentit de mitjans del segle XIX, no en el sentit actual, eren els bons, diguem. Liberals que pensaven que calia atorgar una constitució al poble que els permetés viure amb dignitat, no? Gent de tota mena, doncs, s'aplegaven en aquests cercles i es conxorxaven per emprendre accions d'una o altra línia, no? Hi havia cercles, evidentment, que eren partidaris de la lluita armada, de la lluita violenta, que muntaven atemptats, això existia, de fet, els tsars russos i alts dignataris i ministres van rebre uns quants atemptats, alguns van tenir, no sé si es pot dir que van tenir èxit en aquest cas, o que van ser fructífers, no sé com s'ha de dir perquè no soni malament, no? I d'altres, com en el cas dels centres d'Ostoyevskians, tot el que tenien en ment era la gestió d'una impremta clandestina on poder imprimir i posteriorment distribuir textos que fossin estimulants en aquesta manera, no? Textos propagandístics per difondre les idees del canvi, no? D'aquest canvi necessari. Aquí tenim aquest quadre continuador de Repin, no? Aquest noi que veiem aquí amb aquest aire un punt cristià, no? Aquest aire un punt messiànic de la barba roja. Aquí el tenim detingut per aquests oficials de l'exèrcit tsarista. Amb una maleta plena de paperots, que se suposa que són aquests opuscles que publicaven per demanar, per distribuir, que la gent, doncs, per intentar recopilar uns quants simpatitzats més, a veure si entre tots aconseguien el canvi, no? que tanta gent en aquell moment desitjava. Tornem a la llista de fets de vida. Aquí ho tenim, no? L'any 49, Speixen és el nom del cercle, que tenim aquí un dels cognoms, no?, més importants d'aquest cercle prerevolucionari o protorevolucionari en què es trobava, amb qui simpatitzava Dostoyevski. Tenien poca picardia en aquell moment, perquè de la vintena llarga de membres d'aquell cercle, un va resultar ser un informador de la policia secreta, la terrible Ohrana, que era una organització molt, molt ben gestionada en aquell moment, com va ser després de la KGB o el KGB o l'actual FSB, policia sociopolítica que actuava en molts fronts, que tenia milers d'informants de tots els àmbits, de tots els nivells de la societat. També en el cercle revolucionari en què es va llogar a Dostoyevski hi havia un, cosa que va comportar la detenció, l'arrest de tots els membres del cercle, inclòs Fyodor Dostoyevski. Com a revolucionaris que portaven a terme activitats subversives contra el règim, se'ls va condemnar a mort a tots. I aquesta pena de mort, que gairebé de manera immediata va ser commutada per una pena de
treballs forçats en una presó de Sibèria i un posterior servei militar com a soldats rasos en destacaments de les fronteres de l'imperi. Aquesta commutació de pena, que com us dic va ser gairebé immediata, no se'ls va comunicar a tots aquests condemnats a mort fins al moment mateix de l'execució de la sentència a mort. És a dir, que els van portar fins al patíbul i quan els tenien allà els van dir va, que no us matarem, que al final no us enviarem a la presó de Sibèria. No? En un excés de crueltat, no? en un excés, no va dir gratuït, la crueltat sempre és gratuïta, no? en ganes de rebejar-se en la crueltat contra la subversió política. No? Dostoyevski doncs, viu, òbviament, no cal dir que viu amb gran amargor aquest moment, no? Ho explica en una de les cartes al seu germà, la primera carta que li pot escriure llarga quan acaba aquesta pena de privació de llibertat a Sibèria, escriu una carta descrivint el moment de la resta, el moment que els van portar al patíbul, el moment que es pensava que ja el matava i el moment que els va dir que no i com anava després el viatge fins a Sibèria, etc. Hem de comptar que el trajecte de Sant Petersburg fins a la frontera actual entre Rússia i el Kazakhstan, que és on estava al nord-est del Kazakhstan, a l'actual Semei, és el presidi de Semipalatinsk, la presó de Tobolsk, primer i després el destí militar de Semipalatinsk, tot això s'havia de fer per terra, no? Per terra havies de fer milers de quilòmetres amb carros i cavalls de postes i anar canviant i anar-te arrossegant pel fang, per la neu i per tot el que calgués fins a arribar, però feies menjar, no cal dir-ho, però feies tenien roba de fric, tota aquesta pobra gent desgraciada entre els quals es comptava Fedor Dostoyevski, van arribar finalment a la presó siberiana on havia de complir una pena de 4 anys de treballs forçats. És testimoni a la presó dels maltractaments sistemàtics que s'infligeixen els carcellers cap als presoners i els presoners entre ells. La violència sistèmica de les presons, de la càtorga, de les presons de treball forçats de la Rússia imperial, la violència sistèmica que després tindrà continuïtat en el gulag soviètic, no cal dir-ho, i amb les colònies penitenciàries actuals de la Rússia contemporània, un sistema de repressió i tortura estandarditzat, perfectament estructurat, sistematitzat, acceptat, però molt desconegut pel gran públic. I de fet, posteriorment, quan és alliberat, no? Escriurà els apunts de la Casa Morta sobre la seva experiència en el presidi, un llibre que fa esgarrifar, sobretot fa esgarrifar quan penses que tot això la gent llegia per primera vegada. El públic lector, que era molt minso a l'època de Dostoyevski, no cal dir-ho, no? La quantitat de gent que s'hi llegia era irrisòria tenint en compte les dimensions del país. No? Tota aquesta gent de cop va tenir coneixement de com estava organitzat tot aquest sistema de les presons. No? Bé, això ja ara tornem. A la presó de Tobolsk, Dostoyevski doncs, és testimoni d'aquesta crueltat extraordinària de l'home contra l'home i sembla ser, perquè això no ho tenim del tot clar, sembla ser que és en aquest moment que se li desenvolupa més una malaltia que potser ja se li havia manifestat abans, però d'una manera més lleu, que era l'epilèpsia. Dostoyevski va patir d'epilèpsia ja fins al final de la seva vida, tenia atacs no excessivament freqüents, però molt forts, i sembla ser que probablement un episodi de violència, no sabem si contra ell o en presència d'ell, va ser el que li va desfermar l'atac més fort que havia tingut fins ara. Potser havia tingut alguns petits atacs que l'havien avisat en èpoques anteriors, no ho sabem del cert, perquè no ens ho explica ningú, no? Però sí que sabem segur que en aquesta presó va tenir probablement el més fort. És el moment també que Dostoyevski s'aferra a l'Evangeli.
moment que pensa que necessita o que veu que necessita alguna via per creure en la possibilitat que la bondat humana existeixi, en la possibilitat que la bondat de l'home amb l'home existeixi, en la possibilitat que hi hagi realment un canvi social a millor, i veu que la creença en l'Evangeli doncs, possibilita no només poder-hi creure, sinó poder-ho predicar, no? Perquè això no li comportarà cap problema amb les autoritats, no? Perquè en aquell moment, ara no cal dir-ho, Rússia era un estat nacional ortodox, diguem, no? Aquí tenim aquest quadre, un altre cop diria realment, la processó de Kursk, amb totes les forces vives de la província russa, no? I tenim aquí aquesta exhibició de violència dels més desafavorits contra els encara, dels desafavorits contra els encara més desafavorits, no? En aquesta escala de jerarquia de crueltats encadenades que podríem descriure en la Rússia del moment, però un estat nacional catòlic, un Aina Fukuna, un altre, era un altre, era un estat nacional ortodox, on la Fargat tenia una estructura de poder molt ferma, no? I amb molt bona entesa amb el poder imperial. No? Completa la pena de privació de llibertat en aquest presidi de Tobolsk el 1854, com veieu, comença el seu servei militar com a soldat ras. Recordeu que Dostoievski s'havia llicenciat com a tinent d'enginyers, és a dir, que ell tenia, en teoria, no, rang oficial, però com que l'havien degradat perquè havia comès un crim de traïció a l'estat, ara li tocava, en paraules col·loquials, pringar com a soldat ras en un destacament de frontera de l'estepa del nord de l'actual Kazakhstan, no? L'estepa desèrtica on no hi havia res que l'entretingués, excepte un fiscal, Drangel, que era un fiscal lletra ferit, que havia llegit en fruïció obres de Dostoievski i que va descobrir que aquell senyor que tenia allà el destacament era ni més ni menys que l'escriptor que ell tant reverenciava. De manera que amb aquest tal Drangel, Dostoievski va trobar la manera d'anar llegint de tant en tant alguna cosa, i sembla que quan el visitava, doncs fins i tot li deixava prendre algunes notes. Dostoievski en principi no podia escriure mentre era allà, li deixava prendre algunes notes. I va començar ja a escriure algunes cartes, on evidentment no parlava de política, parlava d'altres coses, parlava de la seva vida personal, i ja va començar a mantenir una certa correspondència amb son germà i amb altres familiars. I és on va conèixer la seva primera dona, Maria Isaieva. S'hi va casar al cap d'uns anys, quan ja va haver complert la seva pena com a soldat ras, se li van restituir els escassos drets nobiliaris que havia aconseguit la família amb l'ascens del seu pare. Recordeu, quan el seu pare havia ascendit, se li havia concedit la possibilitat de tenir propietats i de tenir serfs, no? Això li atorgava uns certs drets nobiliaris que se li van restituir a Dostoievski en aquest moment, i va ser el moment que va escriure el relat llarg, el Petit Heroi. És un moment, doncs, en què Dostoievski comença a assaborir una certa llibertat i comença a practicar de nou les arts literàries, encara d'una manera, diguem, molt tímida, perquè no trigarà encara un temps a posar-s'hi de debò, perquè ell té la dèria de tornar a les capitals europees, evidentment. Vol treballar en el medi literari, en aquell moment, l'ecosistema literari és íntegrament a les capitals, particularment a Sant Petersburg, no? Que és on es publiquen les grans revistes literàries, on hi ha els crítics i on hi ha els autors importants. No? En un primer moment se li permet tornar només a una petita, però no va dir petita, no és petita, la ciutat de Gir és prou gran, però comparada amb les altres capitals, doncs, la ciutat mitjana, a la ciutat de Tver, ja és a la Rússia Europea, però no és cap de les dues grans capitals de l'imperi encara. Dostoievski ha d'insistir molt per carta, tenim carta, aquestes cartes, no? Que, on ell explica que necessita tornar a la capital, que perquè no el deixen, sa majestat imperial de tota la Rússia, sisplau,
jo ara sóc una persona devota de vostra majestat, bueno, tota una sèrie de lluances d'aquest tipus, no? Finalment l'autoritzen a tornar a Sant Petersburg, però sabem del cert que és objecte de seguiment de la policia política ja fins a la seva mort. Dostoievski ja està sota l'ull de l'Ofran, de la policia política imperial, de la censura i de la policia política, que el vigilaran fins al final dels seus dies. El cas, ja tornant a la capital, Dostoievski aconsegueix publicar, malgrat la censura, malgrat la vigilància, malgrat tot, aconsegueix publicar els apunts de la Casa Blanca. Tot i que estan desposseïts, sospitem d'alguns dels episodis que probablement Dostoievski havia inclòs i que eren massa explícits pel que feia el tracte que es dispensava als presos a les presons russes del moment, són una obra literària molt colpidora, una obra literària molt descarnada, una obra literària molt dura. De fet, és una de les obres precursores del que és la literatura del Gulag al segle XX, diguem que una de les peces seminals d'aquesta literatura del Gulag són aquests apunts de la Casa Morta de Dostoievski, que es retrata el sistema de funcionament del règim repressiu a les presons imperials russes. El llibre té molt d'èxit també, igual que l'havia tingut Pobres, potser no tant, perquè és un llibre més compromès, diguem, i no pot tenir una aclamació pública tan gran, però té molt d'èxit, i això permet a Dostoievski començar a guanyar una certa posició social, no? Ja s'encarregarà ell d'anar-la perdent per altres bandes, o sobretot pel que fa al tema monetari, que anirà gastant-se per vies que ara exposarem. Comença a viatjar per Europa, tenia moltes ganes de trepitjar l'Europa occidental, havia llegit, com he dit abans, havia començat a traduir literatura francesa del XIX i havia llegit també molt Dickens, per exemple, li agradava molt. Tenia moltes ganes de viatjar a França, a Alemanya, al Regne Unit, tenia ganes de visitar París, Londres, Milà, Roma, tot, suposo, no? ell més en aquell moment, i a més de cop va veure que ho podia fer, no? Que això sí que era molt poc la gent que ho podia fer. No? Tenim la narració d'aquest primer viatge de Dostoievski a l'Europa occidental en aquest llibre curiosíssim i molt interessant que es diu Notes d'hivern sobre impressions d'estiu, un testimoni de no ficció sobre el viatge, aquest primer viatge de Dostoievski l'any 1862-1863 a l'Europa occidental, en què Dostoievski retrata amb sorna i amb molta mala bava la construcció social de l'Europa occidental. Ell arriba a l'Europa occidental amb moltes esperances de poder trobar un lloc en què emmirallar-se i tornar cap a Rússia dient ho hem de fer com ho fan els anglesos i com ho fan els francesos i com ho fan els italians, i torna a dir que bonic que és Itàlia, però quina merda de vida que tenen a la classe proletària anglesa, no? Quina vida tan absurda que té la burgesia francesa. I fa uns escrits satírics molt durs, amb unes invectives duríssimes contra els burgesos francesos i descrivint amb una cruesa terrible el grau d'egoisme i de desgavell social de les classes baixes angleses. No? Dostoievski visita Anglaterra l'any 1862-63 i es troba en una Anglaterra que ja ha fet i refet la revolució industrial, que ja té i quan una societat ja postcapitalista, diguem, no? Ell ve d'una societat medieval, és a dir, fa un viatge en el temps i el futur que veu no li agrada. Pensa, hosti, si tots els canvis que jo he tingut al cap que hem de fer han d'acabar aquí, penso que no val la pena. Això el desencanta i li fa posar el fre pel que fa a les idees dels canvis socials que tenia al cap en aquell moment, o fins a aquell moment. No? A més, denuncia sistemàticament la pèrdua de la fe que tenen a Occident. No? Aquesta gent són uns descreguts,
no tenen ni fe. No? Com se salvaran si no tenen ni fe i viuen en unes societats absolutament devastades? No? Com ho faran? Bé, torna a pronunciar amb la idea que això de... que això de... que això de... d'Europa és una estafa. Que tot això, totes aquestes imatges que ell tenia al cap del que era l'Europa occidental, són una fal·làcia que no en troba res de bo. És, com dic, un llibre molt interessant per veure també un Dostoievski molt diferent, no? aquest estil, aquesta no ficció, aquest estil satírico-periodístic que agafa, no? d'assajos independents, depèn de quin escenari trepitja. Tot això va acompanyat, aquí no ho explica, òbviament ho explica a les cartes, va acompanyat per l'eclusió de la seva ludopatia. Dostoievski, quan viatja per primera vegada a Alemanya, descobreix que això de jugar a la ruleta el fascina. I a les ciutats balneari d'Alemanya, on hi ha casinos, descobreix que s'ho passa molt bé jugant a la ruleta i arriba a explicar en una de les cartes que té un sistema infal·lible per guanyar la ruleta. Perquè realment ell, no? Hi veus l'empremta, la malaltia, de la ludopatia, i li veus que teoritza, no? sobre el sistema que ha de seguir. Bé, què implica, no? aquesta ludopatia en aquell moment? Doncs implica que els pocs avenços que havia fet en matèria econòmica tornin enrere, perquè no hi ha desavantatges, perquè s'ha d'endeutar constantment amb literats, amics, familiars, editors, escriptors com Ivan Turgenev, no? que en aquell moment també volta per Europa, després s'acabarà instal·lant a París, però en aquell moment coincideix diverses vegades amb Dostoievski. Tots li deixen diners, tothom li deixa diners, i Dostoievski se'ls gasta tots a la ruleta, absolutament. Hi ha unes cartes desesperades de Dostoievski. Mentre ell recorre Europa i trama, no? com despotricarà contra aquests europeus fracassats que no han sabut construir una societat millor, escriu unes cartes absolutament desesperat a son germà i altres familiars i amics que té repartits per Europa i a Rússia, demanant, sisplau, el que bonament puguin donar-li, perquè si no, no podrà tornar. De fet, no podrà abandonar Baden-Baden perquè no pot pagar la pensió on s'està. I de fet, fa 3-4 dies que no menja perquè no pot pagar-se la manutenció i només veu una tasseta de te al vespre per no defallir. No? Doncs tot això ho explica Dostoievski a les cartes i després quan torna el que fa és escriure una invectiva contra la societat occidental, no? La qual ell, doncs, és part activa. No? Els deutes i el joc es convertiran en un problema enorme per als dies que duren molts anys. A partir d'aquest primer viatge a l'Europa occidental i fins als anys 70 tindrà molts problemes per culpa del joc, s'endeutarà enormement i veurà com per culpa d'això es veu obligat a complir uns terminis de lliurament d'obres als editors que són inhumans. No? Ell mateix s'obliga, no? perquè els editors li facin avançaments sucosos, els promet unes obres molt voluminoses en molt poc temps i els editors, òbviament, no? li fan signar contractes onerosos que l'obliguen a lliurar aquestes obres amb penalitzacions molt, molt cruels i molt severes. No? Dostoievski es converteix en un esclau de les lletres perquè, per culpa del joc, d'aquesta malaltia. És en aquest ambient, diguem, de tensió i de deutes i de desgavell personal enorme que comença el pla de crim i càstig. Dostoievski signa un contracte amb l'editor Stellovski que l'obliga a lliurar una novel·la contundent, una novel·la que pessim, aquesta, a més d'altres coses, amb la particularitat que si no lliura les obres que ha dit en el termini que ha dit,
Filosofi es quedarà amb els drets de tot el que ha publicat Dostoyevski fins llavors, i a més Dostoyevski hi haurà de tornar els diners de l'avançament, no? És a dir, que és un contracte, ara mateix no es podria signar un contracte d'aquestes característiques, perquè és obvi que és il·legal, no? Però en surt la vena sindical, però en aquell moment, no? Doncs, tracta amb clàusules abusives que Dostoyevski signa per poder pagar els deutes d'això. És l'època també en què posa en marxa l'època, això que teniu aquí posat, època, posa en marxa l'època, que és una revista literària que gestionen amb el seu germà Mikhail, una revista que entra en força, i és la revista on es publica aquest llibre que acaba de tombar-se, que és, són els apunts del subsol. Aquí crec que generalment es presenta com el que marca un punt d'inflexió en l'estil de l'autor, un llibre molt més psicologista, un llibre del monòleg interior en què l'autor ja comença a abordar aquestes personal, la personalitat humana com a personalitat dual, com a personalitat en què el bé i el mal coexisteixen sempre i necessàriament, i en què se'ns descriu la vida de les persones com una negociació constant entre la nostra pulsió autodestructiva i la pulsió ben volent de fer el bé amb els nostres el cruisme. Aquesta època que publica els Apunts del subsol i altres obres no només de Dostoyevski sinó de molts altres autors del seu temps coincideix amb la mort de la seva primera dona, Maria Isaia, no? Està malalta de tuberculosi, mor després de molts patiments, de llargs patiments, també Dostoyevski en parla de les seves cartes. Tenien una relació complicada perquè sembla que s'estimaven molt, però tenien, els costava molt tenien una convivència complicada. De manera que Dostoyevski passa molt de temps lluny de la Isaieva, però malgrat tot, per les cartes, sabem que pateix molt també pel seu estat de salut i per la seva mort. Just després que es mori la seva primera dona, es mor el seu estimat germà Mikhail, que era el seu company de l'època. Tenim doncs un altre any d'aquests marcats en negreta, que és l'any que es moren, no? Les morts ja arriben per parelles, no? Abans s'havien mort Pushkin i sa mare, i ara es mort la seva dona i son germà gran, no? Amb qui comparteix un projecte de vida en aquell moment, no? Que és aquesta revista que comença a tenir una certa anomenada pel Sant Petersburg de l'època. És en tot aquest ambient tumultuós, no? De les morts del germà, de la dona, dels deutes de joc, d'aquests viatges, del desengany a Europa, d'aquests contractes amb clàusules abusives amb els editors, que Dostoyevski comença a tramar aquesta obra que tenim aquí, que és el Filicastre. Òbviament, aquest ambient tumultuós es trasllou constantment, no? en el Crimicàstic, i veiem aquesta inestabilitat, aquest enfadament, aquestes anades i vingudes, tot això aquí hi és, i és perquè en aquell moment Dostoyevski no podia escriure de cap altra manera. Coneix en aquell moment, i potser m'agrada Déu que no ho he fet cap setmana, són les 8 i 5, encara no he dit res de Crimicàstic, de la vida ja no parlaré més, no? Parlaré un quart d'hora de Crimicàstic i després em tireu pedres, em trobo el que vol. És en aquest moment, doncs, i passo ja a Crimicàstic, passo de tot això que tenia aquí, espera, no, home, espera, no. El temps és finit, el temps. Digue-li dos temps, sí. Trobava uns terminis molt forçat per les necessitats, aquestes necessitats crematístiques, no? Necessitava dinar, haver signat aquest contracte terrible amb Stelovski, la mort de la seva dona, la mort del germà, els deutes de joc, els viatges a Wiesbaden, a Baden-Baden, a les amistats que s'havien anat forjant amb tothom a qui devia diners, i etcètera, etcètera. Comença a escriure Crimicàstic. Veu que no hi serà a temps, que no tindrà temps de complir els terminis que li ha marcat Stelovski, que va massa a poc, i se li acut que potser una manera de fer més via és contractar un estenògraf, algú que sàpiga escriure més de pressa que ell pugui dictar, l'estenògraf
pugui prendre notes de tot i després a l'hora de passar la net ja fer la versió revisada. Sembla que d'aquesta manera farà més via, òbviament és cert, resulta que sí que li funciona el sistema i que va més de pressa. No vol dir que a partir d'aquí dicti tot, tampoc, sabem que hi ha coses que no les va dictar, que les va escriure directament, però sí que a partir d'aquest moment veu que aquest sistema li servirà i coneix doncs l'Anasnitkina, que és aquesta nova, a qui contracta en un moment donat, de l'any 1865, quan veu que no arribarà a escriure el crimi càstig i que, a més, abans de lliurar el crimi càstig, ha promès al seu editor Stilovski que lliurarà una altra novel·la. Era que n'hi deu dues, no? Una de llarga i una de breu. Arriba el mes d'octubre del 65 i Dostoyevski li diu a l'Anasnitkina: a partir d'avui ja no et dicto crimi càstig, a partir d'avui et dictaré una altra cosa. És El jugador. I en 26 dies del mes d'octubre de l'any 1865 li dicta El jugador. De manera que complet el termini. Stilovski lliura El jugador. Quan vaig començar el mes d'octubre no tenia ni una paraula escrita d'aquesta novel·la, abans que acabi el mes d'octubre ja te l'he lliurat, la novel·la. I continua escrivint fent servir aquest sistema que li permet més rapidesa. I a partir d'aquí, la cosa sembla que es tranquil·litza una mica perquè comença a complir els terminis i torna a rebre ingressos, comença a tornar deutes, veiem a les cartes que guanyen una certa tranquil·litat. Hem de pensar que la mort del germà, a més de ser un cop emocional, és un cop econòmic també per aquest germà. O sigui, ell ha d'entomar també els deutes del germà, ha d'entomar la manutenció de la família del germà, d'un fillastre que té el germà amb una altra dona. Hi ha una sèrie de factors que se li acumulen a tots els que ell ja ho sé, que déu-n'hi-do el panorama que tenia Dostoyevski en el moment que escriu el crimi càstig. L'obra és una obra molt particular, Dostoyevski l'aborda de diverses maneres. Comença escrivint-la, i ara ja entrem en els aspectes formals i de fons del crimi càstig, comença escrivint-la en primera persona. De fet, escriu un bon tros en primera persona. Si hi hagi crimi càstig, sabeu que explica la història de Raskolnikov, que és un estudiant que, per circumstàncies personals i inexplicables, veu la necessitat de cometre un crim. Publicada fa 150 anys, no? El crim és doble, mata una vella o usurera i sa germana, ningú se'n recorda mai de la porta germana, no? La gran oblidada del crim i càstig, passava per allà i també la mata, la pobra germana. Aquesta novel·la, que llegim en tercera persona sempre, un narrador que ens ho explica tot, no? Dostoyevski la va començar a escriure en primera persona, és a dir, dins de la ment de Raskolnikov. Òbviament va arribar un punt que es va adonar que pel to que li volia donar, el to enfebrat, el to emboirat, el cap de Raskolnikov, en bona part de l'obra, sembla que no tingui gaire percepció de la realitat, que no sàpiga ben bé si somia o no, si dorm o no està despert, no acaba de saber com comportar-se en el món real. Evidentment, aquest filtre d'irrealitat que plana pel crim i càstig en primera persona era molt difícil d'abordar. No? És a dir, explicar això en primera persona requeria uns artificis, suposo que Dostoyevski va veure de seguida, que no, va de seguida, no? Aquesta primera part de l'obra que va ser una primera persona que s'ha conservat i que s'ha publicat en moltes llengües, en català de moment no, es diu El diari de Raskolnikov, és aquesta primera provatura, no?, de fer això en primera persona. Com dic, no era breu, però Dostoyevski se'n va adonar que no li funcionava i va passar a la tercera persona, que li va semblar que permetria, no?, donar un panorama més ampli i donar, el que sobretot li interessava a ell, donar veus molt diferents o obrir la novel·la a veus molt diferents, que és el que va començar a explotar
a partir de química estiguiana, aquesta anomenada novel·la polifònica. En el llibre hi apareixen, o s'hi retraten, s'hi recullen, molts successos reals. Dostoievski tenia molta afició a llegir les pàgines de successos dels diaris i a partir d'allà anar agafant idees, no només idees, sinó casos gairebé complets, els integrava, no? I a partir d'allà construïa la història dels personatges que ell imaginava que havien participat en aquells successos, i integra també un altre projecte de novel·la que s'havia d'anomenar, de titular alguna cosa així com Els borratxets, una novel·la que abordava la problemàtica social de l'alcoholisme a la Rússia del moment, l'integra aquí, no? La família Marmelado, diguem, que és la pota dels borratxets que arriba fins al crim i càstig, i hem de suposar, perquè ho sabem, de fet ho suposem, ho sabem del cert, però no, hem de suposar quines parts devien ser passa sense, òbviament, no? Hi ha parts d'aquest llibre que Dostoievski se les imaginava d'una altra manera, no sabem de quina, però que són censurades, òbviament, com tot el que es publicava en aquell moment a Rússia i en aquest moment també. He pogut? Ara m'ha sortit d'allà una cosa. Sorry. Els elements dostoievskians de fons que podem trobar, ara ja parlo més en general, potser, però sobretot no, els trobarem a crim i càstig, que s'han destacat sobretot a partir de crim i càstig, tenen a veure amb el realisme particular de l'autor, no? Amb la manera com ell entenia el realisme, la manera com ell administrava la necessitat de retratar la realitat. Diu Dostoievski en un dels seus escrits: trobar l'home que hi ha dins l'home per mitjà d'un realisme total. Això és un tret eminentment rus, i en aquest sentit és clar que sóc popular, perquè la meva orientació brolla de la profunditat de l'esperit cristià del poble. És popular perquè la seva orientació a l'hora d'interpretar la realitat brolla de l'esperit cristià del poble. Encara que sigui desconegut per al poble rus d'avui dia, seré conegut per al bon futur, no? Aquesta idea profètica que el poble rus de llavors no el coneixia perquè no llegia, el percentatge del tant percent d'analfabetisme rondava el 90, no? En aquest moment, de manera que el poble rus no sabia, no tenia ni idea de qui era Dostoievski, però ell profetitzava que en el futur se'l coneixeria. Va haver d'esperar força, perquè Dostoievski no va ser un autor vist amb gaire bons ulls a la Unió Soviètica tampoc. De fet, l'obra completa de Dostoievski, filològicament anotada i amb comentaris, es comença a publicar a la Unió Soviètica l'any 1972, és a dir, molt tard. No? Per què? Perquè és un autor molt poc clar, és un autor, us deia abans, que tota l'estona juga amb la negociació entre el bé i el mal, entre les pulsions autodestructives i constructives de l'home. És un autor que amaga molt bé qui són els bons i qui són els dolents en les seves novel·les. És un autor que no es pronuncia clarament, que no fa un dogma a favor de res. No? És un autor que incòmode de llegir perquè no ofereix la possibilitat d'identificar-se fàcilment amb cap personatge. No? Tots són igual de repulsius i de simpàtics, no? Alhora i al mateix moment. No? Tots exploten les pulsions més amagades de tothom. No tots, totes les pulsions, evidentment, no? Sinó que anem veient coses que ens poden passar a tots més o menys, o que hem vist que passen a tothom més o menys. Bé, aquesta poca univocitat dels personatges dostoievskians feia que no s'acomodés gens bé els principis del realisme socialista de la Unió Soviètica, en què tot havia d'estar perfectament clar, no? I els bons havien de ser molt bons i els dolents havien de ser molt dolents. Si podia ser, els bons havien de ser prerevolucionaris i els dolents havien de ser grans capitalistes o grans terratinents. No? Si no, aquí no hi havia res a llegir del segle XIX. No? Per tant, els autors del segle XIX que es repescaven a la Rússia Soviètica eren escassos, no? Es repescaven
Pushkin, perquè havia flirtejat amb els desembristes, que eren una facció dissident de l'exèrcit, que l'any 1825 es va alçar, bé, d'acord, però Pascal Tolstoi, no, perquè havia escrit molta no ficció de la corda, diguem, llibertària, i poca cosa més, eh? Altres autors, doncs, anaven, alguna obra o altra anaven repescant, però poca cosa més, i Dostoyevski, evidentment, no entrava en aquesta equació perquè era molt, molt poc clar i no es podia dir que s'adherís als principis del partit. No? De manera que aquesta profecia de ser conegut pel poble rus del futur va trigar força a complir-se, no? Però finalment s'ha complert, com deia, la faixa d'aquesta novel·la quan va passar. Primer Càstig és el llibre més llegit a les presons russes contemporànies. No? Aquesta, no sé si la idea de popularitat que Dostoyevski tenia al cap era aquesta, però en tot cas suposo que l'hauria confortat saber que la seva literatura servia de consol i enriquiment personal pels qui també es troben en una situació incòmoda i desafavorida. No? I continuo. Diuen que sóc un psicòleg. No és veritat. Jo sóc més un realista en el sentit més elevat, és a dir, que represento totes les profunditats de l'ànima humana. La particularitat, la visió particular que tenia Dostoyevski del que era el realisme, no? El realisme del natural que ens retrata, que era molt, molt, molt estès a la Rússia del XIX, que retrata les coses tal com són, teòricament, no? O almenys a l'ús de l'escriptor. Dostoyevski ens ho retrata amb un prisma molt particular que s'ha anomenat de maneres diverses. L'autor, ell mateix, parla de realisme fantàstic. Això és conflictiu, aquest terme és conflictiu en la teoria literària perquè se'ns ajunta amb el realisme màgic, no? I comencem a pensar coses estranyes quan llegim Dostoyevski des d'aquesta òptica, però fantàstic en el sentit que va un punt més enllà de la realitat que tenim davant dels ulls, no? Aquell que pou en l'ànima, no? Aquesta fantasia, aquest món interior de l'ésser humà, que és el que remou Dostoyevski per crear el seu text. I per parafrasejar Andreu Nin, que en parla també d'això en el pròleg a la primera traducció de Primer Càstig, i s'hi refereix com a realisme psicològic, que això lliga molt amb aquesta amb aquest escrit de Dostoyevski que citava jo aquí, i també és el terme que fa servir un dels principals comentaristes de l'obra completa soviètica de Dostoyevski, que és un dels principals comentaristes, Georgi Friedländer. I a mi m'agrada dir-ne realisme enfebrat. És aquesta, perquè de fet no només és Raskolnikov, però són molts els personatges dostoyevskians que somatitzen el seu neguit, no? És a dir, que en el moment que la realitat els pertorba, els trastoca, els incomoda, cauen desmaiats, o agafen una febrada, o es marejen, o deixen de veure-hi, o deixen de sentir-hi, o tenen un atac epilèptic, tenen una sèrie d'afeccions físiques, somatitzen el neguit vital que la realitat els ocasiona. No? És per això que m'agrada dir-me realisme enfebrat, perquè aquesta sensació, una febrada forta, que s'assembla molt, no, a la percepció de la realitat que tenim quan no hem dormit gaire durant un parell de dies, per exemple, o quan tornem d'un viatge molt llarg, no? O quan hem tingut un disgust molt gran, no? Que també de cop, hòstia, això és la realitat, o m'ho estic imaginant. Aquesta sensació d'enfebrament és el que recull Dostoyevski en la seva construcció d'una realitat que és òbviament possible, perquè no sabem si és exacte, no? No sabem si ell la construeix amb la voluntat que sigui un retrat exacte. El que fa als elements dostoyevskians de fons, potser aquí ja sí que farem la passadia, callaré, perquè puc protestar o fer el que us sembli. Els que trobem més, o d'una manera més destacada, en el crim i càstig, són els que tenen a veure amb els que us he subratllat, no? Els abusos de poder, els temes relacionats amb la pretesa modernitat i tot el que té a veure amb la modernitat i el que comporta aquesta suposada modernitat, no? Aquest
tema que ell també aborda en aquestes notes d'hivern sobre inversions d'estiu, que té a veure amb la construcció social de l'Europa occidental, no? Aquesta, diguem, el regnat incontestable del positivisme, de la ciència, dels avenços tècnics i científics, tot és bo, tot això està molt bé, no? I ell pensa, no les tinc, no les tinc totes, que tot això estigui també, no, no les tinc totes, que els avenços científico-tècnics hagin portat només el bé a la humanitat, però sé, positivament que no ha portat només el bé, no? És la intel·ligència artificial ha començat a portar problemes ben grossos també en molts àmbits, no? És a dir, que no sempre els avenços, aquesta fe cega en el positivisme, en els avenços científico-tecnològics, ja en aquell moment es contestava, i Dostoievski ho veu com un veritable problema, i de fet la modernitat, la penetració de les idees modernes és una de les excuses d'aquesta cervesa Raskolnikov per cometre els seus crims, també aquesta idea del superhome, de la construcció de l'home que és avançat, de l'home que hi veu més enllà, no? Tot això té a veure amb la idea de modernitat. Sant Petersburg, un tema recurrent a les obres d'Dostoievskianes, particularment al doble, a les nits blanques, als apunts del subsol, a Crim i Càstig, no? Aquesta ciutat que és com una mena de monstre burocràtic que tot ho fagocita, que tot ho destrueix, una ciutat bruta que ofega, plena de misèria, amb uns pisos que semblen taüts, com diu la mare de Raskolnikov, o armaris, com diu el resumir en el seu amic, no? Hòstia, que va que visquis en un armari, diu, perquè és una mena de cofurna terrorífica, sense ventilació, sense llum, o la família Marmeladov, que viu en un rebedor per on passen tots els altres hostes per anar a les seves habitacions, no? Una família amb nens, amb criatures petites, amb una dona malalta de tuberculosi, en un estadi molt avançat, amb un marit borratxo que fa dies que no passa per casa, amb aquesta gent viu en un rebedor, no? I tothom ha de passar per allà i se'n fot de la misèria d'aquella pobra gent, no? Bé, aquest és el Sant Petersburg que ens retrata el Dostoievski, està molt allunyat del Sant Petersburg, dels grans palaus, dels prínceps i princeses, de la gent culta que parla francès, no? Que hem llegit en moltes novel·les del segle XIX. La superfluïtat del personal funcionarial d'aquest Sant Petersburg, en el sentit gubulial del terme, aquests funcionaris que fan unes feines absurdes, anodines, que s'avorreixen, que no tenen cap propòsit a la vida, que no saben per què viuen i que van fent unes vides ridícules i miserioses i vulgars, no? L'alcoholisme, com ja he dit, la fe ortodoxa, no? La salvació de Raskolnikov també, en aquest cas, és la fe ortodoxa. I finalment la presència aclaparadora dels diners. Els diners com a motor imparable de la societat, un motor que genera perversió, abusos, maldat, que finalment el que fa és degenerar. Tot això són temes i debats socials del moment, no? Són temes i debats socials que, òbviament, ens fan pensar en el realisme. Tot i que Dostoievski s'està ocupant del que passava al seu voltant, el que passa és que ho fa, evidentment, a la seva manera. I quina és la seva manera? I ara sí que no s'ho veig. Aquí són els elements de forma que em semblen més destacables. Aquesta polifonia que hi ha citat, no? Les veus, molt, veus diferents i molt marcades. No saps identificar quina és la de l'autor, perquè poden ser totes a l'hora o no ser de cap. Marca directament la polifonia, la marca amb accents diferents, no? Són gent que parla russos diferents, de llocs diferents, que fa servir tics diferents, que presenta tics orals diferents, veus molt autònomes, monòlegs interiors molt desenvolupats, no? En el Crim i Càstig trobem converses molt poc semblants, unes rèpliques que si les llegeixes en veu alta t'ocupen 6 o 7 minuts. Difícilment ens estem escoltant algú 6 o 7 minuts en silenci, no? Abans d'arrencar amb els nostres 6 o 7 minuts mentre l'altre escolta en silenci, no? Està portat a l'extrem aquest dialogisme que en realitat són monòlegs interiors confrontats, no? És un joc molt interessant del fals diàleg, no? En realitat són monòlegs de bona manera quan acabes que jo vull parlar. Bakhtin, el teòric de la llengua i de la literatura russes dels grans del segle XX, rus, parlava de la carnavalització, no?
idea que hi ha moments en què tot plegat sembla això, un gran carnaval, un gran esparpent, que no acabes de saber aquests quadres corals que apareixen en el crim i càstig, en què hi ha tots els personatges que entren i surten, que són com petites escenes teatrals, no? Petits carnavals o petites òperes bufes, en què no saps ben bé si estàs veient una pel·lícula d'Albert Langa o què és allò, i en què Dostoievski no t'explica què fan els personatges mentre no en parla. És a dir, en una... és una mena de precursor del teatre txekhovià, no? Que Txékhov no especifica què fan molts dels personatges que estan en escena, però ell no et diu què fan en aquell moment, perquè sigui abans, no, que parlàvem del teatre, que sigui l'adaptador, el dramaturg, el director o l'actor qui decideixi què ha de fer, no? Doncs aquí Dostoievski no et diu ben bé què passa amb tots aquells que eren allà, perquè tu en el teu cap t'ho vagis inventant, suposo, ho vagis component les escenes, no? I què fa Dostoievski per desesperar-nos com a lectors, no? Doncs ho retarda tot molt, no? Tot va molt a poc a poc, no? Tot ens fa esperar molt, ens fa esperar molt perquè passen les coses, no? L'assassinat no, l'assassinat ve bastant de seguida, no? Si avui vull matar aquesta usurera, bueno, construeixo ràpid el relat i li clavo el de l'estral, no? No amb el tall, no, no, amb l'altra banda, eh? Perquè la cosa sigui una mica més terrorífica, eh? No la mata amb el tall de la destral, la mata amb la part roma de la destral, eh? És una cosa una mica és un detall, no? Un detall macabre, una mica excessiu, no? Però ens fa esperar, no? Ara passarà una cosa, us en recordeu que us he dit que passarà una cosa? 150 pàgines, no? Doncs finalment passarà, eh? Quan passarà aquesta cosa, no? I aquest efecte genera una mena d'espiral narrativa en què les coses et sonen, no? I se't van repetint, i les coses ressonen les unes entre les altres, i l'efecte d'enfebrament, per això us deia abans d'aquest realisme enfebrat, és molt notable, no? Davant el lector rep això com, hosti, quin maneig, no? Aquest tio, hi ha molta gent que des d'Ostoievski no el suporta, però explicar-li això a un altre, perquè no, o sigui, això podria tenir 400 pàgines més. No cal, no? És una altra manera d'enfocar la literatura. La manera d'enfocar la literatura de Dostoievski és aquesta, no? És portar-te a l'extrem, fer-te sentir una incomoditat enorme com a lector i dir, espera't, encara no hi som, espera't, encara no hi som. I anar repetint, no? En variacions subtils, alguns elements, no? Abans, no sé, a motiu de què heu mencionat Homer, no? Però això és propi de la dicció formular humana, d'Homer, no? dels grans cants èpics, la repetició de fórmules que han sortit abans, que tornen a sortir, que sortiran, i que al lector li donen una comoditat, no? Que per contrarrestar la incomoditat de l'enfebrament, li donen una comoditat perquè li permeten preveure que allò passarà. És una mena de joc, una estira i arronsa constant amb el lector perquè no perdi l'interès i continuï veient que allò és, sí, efectivament, això que estic llegint és el mateix que fa 300 pàgines, no? És a dir, que sí, continua igual vagant enfebrat per Sant Petersburg, aquest pobre noi desesperat i famèlic, no? I tot això que Dostoievski crea en el crim i càstig, però no només, no? I aquí acabo amb aquest apunt sobre els diversos formats que explota Dostoievski i el diàleg intertextual que estableix en les seves obres, perquè és força destacable com, a banda d'explotar tots els formats literaris que té a l'abast, us he dit que va ser una obra de teatre que no s'ha conservat, sembla que no era gaire bona, pel que dius, Germà, però sí que escriu grans novel·lasses, diguem, escriu també novel·les breus, escriu relats de totes les mides possibles i escriu articles i textos de no ficció, que diríem ara, no? El que se'n diuen los publicistica, és a dir, textos assagístics o d'opinió. Tots aquests formats els elabora i, a més, els fa, els interrelaciona. És a dir, crea un corpus literari molt homogeni, que les obres dialoguen entre elles amb formes lingüístiques que es repeteixen de l'una a l'altra, amb grups textuals, amb grups lèxics que en una època reuneixen unes obres, en una altra època en reuneixen unes altres. Crea un corpus literari total.
És a dir, que treballa pensant que això que escriu forma part d'un tot i no pas. No escriu les coses com a peces separades. Diria que puc deixar les coses aquí, tot això ja ho he explicat. Acabo amb aquesta cita d'aquestes profètiques que tant agraden a Dostoievski, perquè el fan quedar com un gran, com una gran veu. Diu, certament ens deuen esperar, això ho escriu el 1877, ens deuen esperar, avui dia tot Rússia, uns esdeveniments immensos i extraordinaris, el que ara faltava, però la revolució porta 40 anys, però van arribar els esdeveniments immensos i extraordinaris. De cop i volta, i aquí sí que l'encerta, poden tenir lloc uns fets enormes que agafaran d'improvís els nostres efectius intel·lectuals. Es va agafar totalment d'improvís. I no s'ha d'encetar, llavors, efectivament, va ser encetat. És evident que avançut el termini d'alguna cosa secular, mil·lenària, allò que s'ha gestat al món des del principi mateix de la civilització. Aquí hi ha alguna cosa general i definitiva que, encara que no pugui resoldre tots els destins humans, comporta, sens dubte, el principi de la fi de tota la història anterior de l'humanitat europea. No? S'ha acabat tot. Aquí veu una cosa que supervegarà tot i d'aquí endavant no volem que vingui. No sabem si ha arribat aquest. No, l'identificava amb la revolució, però potser no és la revolució. Potser aquesta profecia, no? Els profetes són, sempre miren lluny, no? Van a llarg termini, no? Aquest potser també. Bé, doncs, aquí estem. Moltes gràcies. Potser en un text en català contemporani que escriu
escrigui un escriptor català en català contemporani, un castellanisme el tolerem perquè el pacte de versemblança que hi fem és total, no? Diguem-ne, sí, és cert, això no tots, però potser molta gent ho diu així, no? I entenc que és possible que sigui així. Ara bé, què hi pintaria, no? Un castellanisme modern en boca d'una pagesa russa del segle XIX amb qui hem fet el pacte que parla català, no? Que parla català i que viu al segle XIX. Seria molt estrany que de cop aquesta persona, aquest personatge literari, de cop hi haguessin de fer un pacte especial. No, aquest, mira, parla un català més contemporani, no? Perquè clar, el català té un seguit de castellanismes a l'època moderna, no? Però a l'època de Dostoievski eren uns altres. No? Però seria molt estrany que de cop hi apareguessin un seguit de formes que hosti, no, acabo de veure, no les acabo de veure clares, escrites en una obra que ens porta a un moment concret, en un lloc molt concret. No, no sé si m'explico. El pacte lingüístic que fem és diferent en funció de l'obra que estiguem llegint. No? Llavors, reflectir els registres col·loquials en el català escrit és molt complicat. Però diria que quan parlem del segle XIX és menys complicat. Per què? Perquè puc aprofitar els recursos de variants genuïnes, però no estàndards. Per exemple, ara dèiem llavors i aleshores. No? Si jo poso a llavontens, és una forma perfectament genuïna en català, perfectament habitual. Ho dirà llavorens, ho dirà llavontins, no? És igual. Cadascú fa servir la forma que vulgui, però hi reconeixerem una forma catalana possible, genuïna, que no ens molesta que la digui una pagesa russa del segle XIX, amb qui hem fet el pacte que parla català, no? I que veurem com a llengua col·loquial possible del segle XIX rus, que ara sigui català. No? Llavors diria que en una obra com aquesta, o en Dostoievski en general, no m'és tan complicat com en el cas de Doblatov, de tornar a sortir, que per al qual s'ajusta millor un català contemporani i que realment per al camí de la mesura, perquè hi ha situacions en què és veritablement difícil generar un model de llengua versemblant. Quin català contemporani de presons tenim? No en tenim. I aquí has de forçar molt la cosa, perquè a la zona del Doblatov tot passa en una presó. I has de forçar molt la cosa perquè acabi semblant, versemblant, que allò que diuen, ho diuen uns presoners, no? O diuen uns presoners, a més, amb un to molt vulgar, o amb un to volgudament col·loquial, despectiu, tot el que tu vulguis. És un model de llengua que no tenim. I que, per tant, ens hem d'inventar i mirar fins a on podem arribar en aquest pacte de versemblança que fem entre traductor, autor i lectors. No? I sempre hi ha qui no ho troba, qui no ho troba adequat, troba que la solució hauria d'estar d'una altra. Endavant, és el que dèiem. Si algú troba que es pot fer d'una altra manera, ho faci. No hi ha... la meva traducció és la meva traducció. Si algú vol fer una altra, la pot fer. I potser realment trobarà una solució més adequada. Jo, de moment, m'hi trenco les banyes i trobo les que trobo. Sí, i parlant d'això justament, quan vas trigar a traduir-lo, això és una pregunta, i l'altra, comentaves que com a modern, com a inspiració de Dostoievski, ell havia llegit molt Dickens, no? I quins altres autors podrien ser els seus preferits? I d'altra banda, sí, coneixes també si ell va ser traduït en vida, és a dir, si les seves obres a França, suposo, o a Anglaterra, van ser traduïdes. Sí, són molt bones. Primer, ja no era molt bé. No ho vas trigar. Ah, aquesta era la fàcil. Aquesta és la fàcil. Diria que fa un any i mig, però és molt difícil de precisar, perquè hi conto també el procés de revisió. Llavors, no sé ben bé, la traducció
És un procés molt llarg. Fas una traducció i llavors comences a revisar. I llavors revises, què vol dir? Que vas llegint el que has fet comparat amb l'original, no? I allà vas canviant coses. Després ho tornes a fer. Finalment ho llegeixes sense comparar amb l'original. Tot això són moltes coses. Llavors és molt difícil. I després t'ho tornen a corregir i t'ho tornes a mirar. I després t'ho tornen a maquetar i t'ho tornes a mirar. I després t'ho donen imprès i trobes una errata a la primera pàgina, que és el que passa habitualment. Però jo diria que cap a un any i mig, més o menys. També em va enganxar la pandèmia, em va anar molt bé. Perquè de cop vaig deixar de rebre trucades i tot i va anar força. Pel que fa als seus referents literaris, no? Llegia molt de tot, però li agradava molt la prosa realista francesa del XIX. I George Sand, com hem dit, no? Però també li agraden molt els teatres de la Racine, les obres clàssiques així franceses. I dels anglesos citen molt a Dickens, però no li agraden molt. És a dir, tot és una cosa realista, és el que li tocava per època, no? I, òbviament, Pushkin i els seus clàssics, diguem, també li agrada molt, i li agrada molt parlar de literatura. A les cartes no surt mai, a les revistes on va col·laborar, i després el diari d'un escriptor, que era una revista unipersonal que feia ell al final, a l'última època, feia molta crítica literària, s'escrivia molt amb autors i autores, molt joves, a qui donava consell, recordo una autora a qui li recomana que sigui breu, que fa molta gràcia aquesta recomanació, a ningú d'Estoyevski, no? Sobretot sigui breu. Quina barra, no? I li recomana que... O l'elogia molt, moltes autores molt joves, recomana constantment autors contemporanis seus, autores contemporànies seves, cosa molt poc habitual a l'època, eh? Un escriptor home de renom, diguem, parli bé d'escriptores joves, no? Una cosa molt poc freqüent, i que en parli a més a la revista i així ho faci visible. Que té el seu talent. No? I finalment, m'has demanat, si no he retingut cap pregunta. No, si coneixies, si ell va ser traduït en vida, si ell va ser traduït en les seves obres, altres escriptors. Saps que et donaria que no, o que molt just acabaven de sortir potser les primeres traduccions a l'alemany devien coincidir just amb els últims anys de vida, si no m'equivoco, pot ser que m'estigui equivocant. O sigui, he estudiat molt la traducció de Dostoievski al català, o sigui, la història de la traducció de Dostoievski al català, la primera va ser la de 1892, o sigui, que en tenim una antiga, dues de fet, però per la resta diria que les franceses i les alemanyes són les primeres i diria que guanyen les alemanyes, però no n'estic segur, hauria de comprovar. No, perquè també com que comentaves que fins al 1972, sí, a la Rússia actual no es recupera, per dir-ho així, sí, no? Es llegia. En altres llengües, sí, com però, no altres... havia estat. No, s'havia traduït molt. És a dir, el que no sé és si va coincidir que ell encara era viu o ja no, però el francès i l'alemany es tradueix moltíssim al final del segle XIX i l'anglès també, ja al moment de segle es tradueix moltíssim i es distribueix molt bé. I a partir d'aquestes llengües arriba moltes altres. Fet, les primeres traduccions castellanes són del francès, les primeres traduccions catalanes són de l'alemany. Aquesta és una gran diferència també perquè el francès de l'època tendeix molt a eliminar els trets estilístics més incòmodes de Dostoievski. Tot ho fa molt adequat al gust francès de l'època. De manera que el Dostoievski que arriba a França i a bona part d'Europa en aquell moment no és ben bé Dostoievski, no se'l reconeix gaire Dostoievski. En canvi, l'escola alemanya de traducció és molt respectuosa, molt escrupulosa amb l'estil de l'original. De vegades massa, eh? De vegades unes coses molt marcianes, les que acaben fent. Però en aquest sentit, a Alemanya sí que es llegeix molt
el Dostoievski amb totes les punxes estilístiques que pertoca. I en català arriba per la via alemanya, no? Això és molt interessant. Vull dir que Dostoievski es llegeix a Catalunya primer, diguem, amb tots els, totes les arrugues estilístiques que li són pròpies. No? Després hi ha un període en què no es tradueix gaire i a més aquí òbviament hem de competir sempre, no?, amb el mercat literari en llengua castellana, que tenia la capital a Barcelona al principi del segle XX i publicava molt Dostoievski a partir de traduccions franceses, el Bertrand i el Nouchi. Clar, això era un problema i que va implicar que les dues primeres traduccions directes del rus, que van ser les de Pallarols i Nin, que van aparèixer l'any 29, no?, el Matern Marit i el Primer Càstig, fossin una autèntica revolució, no?, també, perquè, hòstia, de cop tenim aquí un Dostoievski que sona molt diferent de com s'estava llegint fins ara. No? És a dir, que hi ha una mica de tot, hi ha una mica de anades i vingudes, però encara hem tingut força sort. La primera que va fer servir molt amb el jugador, no?, de dictar l'obra, sí. En Pini Càstig es coneix i la va fer servir molt. Sí, la va fer servir sobretot de la meitat d'endavant, segurament. O sigui, no sabem exactament, no?, en quins moments, però sí que la va fer servir perquè tenia problemes de terminis també al final, el Pini Càstig. I això li facilitava, la feina. Es va acabar casant amb l'estenògrafa. Van escriure la seva segona obra. Tenim quatre fills, els arriben a dormir dos. La filla molt joveneta. Bé, doncs, molt bé, doncs ho deixem aquí. Heu tingut molta paciència, ho he fet molt Dostoievski, això. Molta morositat, molt bon ferrament.